Tuna Reis Balfegó va presentar la seva temporada a una de les fires més importants del running, trail i triatlons de tota Europa, l'Expo Esports, celebrada a Barcelona el mateix cap de setmana que es disputava la marató a la ciutat comtal. El Tuna Reis compta amb dues proves de natació en aigües obertes, una de triatló distància olímpica, una de running, dues d'aqualdon i activitats complementàries com el campus de formació. També hi haurà jornades de clínic amb els seus atletes d'imatge, Cesc Godoy, Erika Villaécija i Kiko Hervás. A més, s'oferiran activitats educatives i esportives per a nens. El Premi Tuna Tour es donarà en col·laboració amb les universitats i el paquet turístic d'experiències Tuna Reis Balfegó Tour. La Tuna Reis Balfegó és una activitat esportiva encaminada a la dinamització de l'Ametlla de Mar, començant el cap de setmana del pont de l'1 de maig, amb la competició de 10 quilòmetres de running, una activitat esportiva per nens, la Tuna Reis Kids, l'endemà una activitat que és la Tuna Reis en si, que és una competició de natació de 2.500 metres nedant i una de 5.000 metres nedant que va des de lo que són les peixeres de les gàbies de l'empresa Balfegó fins a la costa, acabant amb una festa, juntament amb l'activitat de la Tonyina Roja, que es realitza la mateixa setmana a l'Ametlla de Mar. En aquesta presentació també va donar a conèixer les seues joves promeses Pol Samsó i Laura Gómez.